pregunta molt recurrent a la consulta per part dels pacients és si el pa engreixa. La resposta és molt senzilla i és que depèn de la quantitat que en mengem. El pa, bàsicament, conté una font important d'hidrats de carboni, concretament sucres d'absorció lenta. Aquests són molt necessaris per l'organisme, són una font d'energia important. Ara bé, quan n'ingerim més quantitat de la que podem arribar a cremar, aquests s'acabaran convertint en greix, per tant, ens engreixaran. Per tant, prendre pa, per exemple, a l'esmorzar podria ser una bona opció. Ara bé, per què sovint no recomanem acompanyar els àpats amb pa? Doncs bé, perquè si en aquell àpat ja estem ingerint una altra font d'hidrats de carboni, com poden ser cereals, com la pasta o l'arròs, o llegum o patata, si a més hi afegim pa, estarem augmentant molt la quantitat d'hidrats de carboni d'aquest àpat, per tant, estarem augmentant la càrrega energètica de l'àpat. Per tant, no és que el pa en si engreixi molt, sinó que el que ens acaba engreixant és el còmput total d'hidrats de carboni que ingerim al llarg d'un dia.